Benvinguts i benvingudes a la darrera edició de la tesis en 4 minuts de la Universitat Autònoma de Barcelona. Es tracta d'un nou format digital, com gairebé tot, en aquest darrer semestre. Primer de tot, volem donar les gràcies a les persones que han format part de la comissió avaluadora de tots els projectes que han arribat, projectes d'una gran qualitat, sens dubte. Volem també felicitar a les persones que han arribat a la part final, persones que ara faran una presentació en un format gràcies a la Unitat d'Audiovisuals i Multimèdia de la Universitat Autònoma de Barcelona, diferent, engrescador i rompedor. Què hem fet? Han gravat la seva presentació en estricte directe. Ara és el que veureu i podreu votar per triar qui serà el guanyador del públic. Després, un jurat d'especialistes triarà la persona que ens representarà en la tesis en 4 minuts de la Generalitat de Catalunya. Si esteu preparats, endavant vídeo. Bon dia, em dic Paula Gabriel i en els propers 4 minuts us explicaré la meva tesi. La gent gran es cau tant que podem parlar d'epidèmia en aquesta franja d'edat. Les caigudes i les seves conseqüències més importants, que són les fractures, són un gran problema de salut pública actual amb increment de la mortalitat i de la despesa sanitària associada. És tan així que sabem que com a mínim un 30% de les persones majors de 75 anys s'han caigut l'any anterior. I una de cada 10 caigudes té com a conseqüència una fractura per fragilitat. Per altra banda, les fractures per fragilitat estan associades a caigudes en un 90% dels casos. La majoria d'intervencions que tenim a pràctica clínica tenen base medicamentosa enfortint l'os, però no tenim moltes estratègies per la prevenció de caigudes, que bàsicament són els predecessors d'una fractura. El nostre treball de recerca és un assaig clínic controlat, multicèntric, d'intervenció comunitària i participació multidisciplinar, on han col·laborat metges, infermeres, fisioterapeutes i monitors externs, que té com a objectiu comprovar l'eficàcia d'una intervenció en forma d'exercici físic fàcil, assequible, aplicat a una població de 70 a 95 anys, amb seguiment motivacional per part de l'infermera habitual. Com ho hem fet? Partint d'una base poblacional mitjançant els 10 centres d'atenció primària que hi participen, s'ha fet una primera aleatorització amb els possibles participants amb l'obtenció de llistes. A partir d'aquí, s'ha seleccionat 402 participants, als quals se'ls ha fet una valoració inicial. Després d'això, s'ha fet una segona aleatorització, dividint els participants en grup control i grup intervenció. Explicar que les dues aleatoritzacions serveixen per donar més validesa als resultats obtinguts. Com anava dient, el grup control ha seguit la seva pràctica clínica habitual amb normes que donem habitualment i el grup intervenció ha seguit dues fases. La primera fase és la fase d'entrenament, que consta de 12 sessions guiades per fisioterapeuta, on s'expliquen els exercicis a seguir i es realitzen al propi ambulatori. La segona fase és la fase de fidelització, que té com a objectiu aprendre a continuar els exercicis apresos, però aquest cop fer-los a casa. Per tal de continuar realitzant aquests exercicis, es fa un seguiment trimestral per part de la infermera habitual, que preguntarà sobre caigudes, conseqüències i possibles fractures en cada 3 mesos, alhora que se'ls motiva a continuar a realitzar els exercicis. De totes maneres, els dos grups són seguits per un equip de monitoratge extern que cada 3 mesos els trucarà per fer un control de caigudes, fractures i possibles conseqüències en aquests mesos. Què hem pogut veure? Donat que estem a l'últim any de la tesi, podem donar alguns resultats. Hem detectat una tendència a la reducció del 20% de les caigudes en el total de grups. Quan hem fet anàlisi per grups d'edat, hem vist que del 80 als 84 anys hi ha hagut una reducció de quasi el 50%. I quan hem valorat homes i dones per separat, hem vist que les dones han presentat una reducció del 40%. De la mateixa manera, a tots els participants hem vist una reducció de més del 50% de la por a caure després de les fractures.
de les caigudes, perdó. On ens porta tot això? La importància d'aquests resultats recau en la possibilitat translacional per aplicar això a la població general, en aquesta baula especialment sensible que és la gent gran. Moltes gràcies. Bon dia. La meva tesi gira al voltant dels contaminants halogenats, que són substàncies que contenen clor, brom o fluor i que són, en molts casos són tòxiques, tant pel medi ambient com per les persones que hi puguin entrar en contacte. Per desgràcia, a causa de vessaments accidentals de les empreses que les utilitzen, acaben contaminant els sòls i, si els travessen, els aqüífers subterranis, que són els indrets on em centraré. Aquestes zones, donat que es troben sota terra, són de difícil accés i moltes de les tècniques que s'utilitzen habitualment per descontaminar llocs naturals no es poden aplicar en aquests indrets. Aquí és on entraria la bioremediació, que consisteix en agafar microorganismes que es sap que poden eliminar els contaminants que ens interessen i portar-los a aquests llocs contaminats per tal de que els netegin. Òbviament, aquests microorganismes no poden ser perillosos ni pel medi ambient ni per les persones, ja que si no estaríem creant un problema major que el que estaríem solucionant. La meva tesi em centra en els bacteris aerorespiradors, que són un grup de bacteris que es sap que poden eliminar diversos contaminants halogenats i ja s'han utilitzat exitosament en la descontaminació de diversos aqüífers. Com ja he dit, els bacteris aerorespiradors poden eliminar contaminants halogenats i ho fan a través de la seva respiració, d'una manera similar a la que nosaltres, els éssers humans, consumiríem oxigen al respirar. Això és avantatjós, ja que obtenen energia a partir de l'eliminació del contaminant i fa que la seva població creixi, fent que cada vegada l'eliminació sigui més ràpida, ja que el seu nombre és major. Una particularitat que tenen aquests bacteris és que no toleren l'oxigen. Això que podria ser un inconvenient, treballant en un altre lloc, en els aqüífers, és un avantatge, ja que són zones on l'oxigen es troba en molt baixes quantitats o directament no n'hi ha. El que sí que necessiten és hidrogen, que és un gas que també participa en el seu cicle respiratori i és essencial per ells. Per desgràcia, en els aqüífers no n'hi ha hidrogen en gran quantitat i és un gas que hem de subministrar a nosaltres. Aquí és on entrarien els sistemes electroquímics, que es basen en aplicar dos elèctrodes en el líquid i un cert corrent elèctric que permet obtenir hidrogen en el propi líquid d'una manera senzilla. Aquest hidrogen seria aprofitat pels bacteris de les respiradors que es troben a prop de l'elèctrode i podrien eliminar el contaminant halogenat que es trobi en aquella zona. Actualment, el que estem fent és treballar en experiments en el laboratori que en ampolles que contenen medi de cultiu on hi poden créixer els bacteris de les respiradors i que contenen els dos elèctrodes, en els quals estem aplicant diferents voltatges de corrent elèctric per tal d'observar amb quins voltatges podem obtenir major velocitat d'eliminació de contaminant i major velocitat de creixement de les poblacions de bacteris de les respiradors, que són els dos aspectes que ens interessa millorar més d'aquest procés per fer-lo el més eficient possible. Aquests experiments tindrien com a objectiu final aplicar els sistemes electroquímics en la descontaminació d'aqüífers reals que estiguin contaminats per contaminants halogenats i també demostrar que l'electroquímica és una tècnica viable per treballar amb bacteris de respiradors quan s'hagi d'eliminar aquests contaminants. Moltes gràcies. Molt bon dia a tots. Autisme. Algú de vosaltres en sap alguna cosa de l'autisme? D'acord, potser no seria tot correcte, però tothom n'ha sentit a parlar. Fins i tot potser coneixeu algú proper amb aquest trastorn. Això passa perquè la prevalença o el nombre de casos ha augmentat considerablement i s'ha convertit en un problema urgent de salut pública. Soc la Marta Marín, neuropsicòloga, i estic fent el programa de doctorat en neurociències de l'Autònoma. Intentaré explicar-vos la meva tesi doctoral responent tres preguntes, de la mateixa manera que nosaltres ens fem preguntes i busquem respostes quan investiguem. Primera pregunta.
Què estic investigant? L'objecte d'estudi és el trastorn de l'espectre autista. Les persones amb aquest trastorn del neurodesenvolupament presenten dificultats per relacionar-se, comunicar-se i també comportaments restrictius i repetitius, que fan més difícil el seu dia a dia i fan que necessitin ajudes socials, conductuals, emocionals, educatives i ocupacionals. Doncs bé, el baix pes en néixer i la prematuritat se sap que són factors de risc de l'autisme i és aquesta relació la que estic estudiant. Segona pregunta. Com ho estic investigant? La Societat Espanyola de Neonatologia va publicar un protocol de seguiment del nounat molt prematur, és a dir, menor de 32 setmanes de gestació o menor de 1.500 grams de pes en néixer. El que faig és aplicar aquest protocol per comprovar si és eficaç en la detecció precoç de l'autisme. Seguint el desenvolupament dels nounats que han hagut de ser ingressats a l'UCI de l'Hospital de la Vall d'Hebron per la seva extrema prematuritat, des dels 0 fins als 2 anys de vida. La tesi es divideix així en una primera fase, consistent en una recollida exhaustiva de dades prenatals, perinatals i postnatals durant l'ingrés del nounat. En la segona fase, quan el nadó té un any i mig, s'administra una prova de cribatge de l'autisme als pares, anomenada MCHAT, tal com recomana el protocol. Si el resultat és positiu, és a dir, que es detecten problemes en el neurodesenvolupament del nen o nena, es passa a la tercera fase, administrant l'escala d'observació pel diagnòstic de l'autisme, l'ADOS. I tercera pregunta, per què és important el que estic investigant? Doncs, per una banda, perquè estudiant la relació entre les variables recollides i l'autisme, podrem identificar factors de risc i reduir la prevalença del trastorn. Per l'altra, si el protocol es demostra eficaç, ens permetrà fer un diagnòstic i una intervenció precoç, millorant la qualitat de vida dels pacients, en tant que reduiria el nombre i la intensitat dels símptomes i això, evidentment, reduiria la despesa pública. Actualment tenim unes 4.000 dades ja recollides de més de 70 participants en l'estudi, ja que les famílies estan rebent de forma molt positiva aquest seguiment. Esperem, per tant, que els hospitals puguin integrar com a pràctica clínica habitual l'aplicació del protocol i es beneficiïn d'aquesta estratègia per diagnosticar l'autisme abans, abordant precoçment les necessitats dels pacients. Moltes gràcies per la vostra atenció. Hola a todos, yo soy Conrad, doctorando en ciencia de materiales y hoy os voy a presentar lo que hago en mi doctorado y que he titulado Materiales para la energía del futuro. Así os voy a explicar brevemente cómo trabajo yo para un futuro sin emisiones. Como no os puedo preguntar directamente, pues voy a suponer que todos conocéis a Harry Potter, ¿no? Entonces, a mí me podéis imaginar como uno de estos que estudian pociones. Pero menos mal que mis profes son algo más agradables que el profesor Snape. Y en lugar de las batas negras, nosotros llevamos blancas. Me hubiera puesto una, pero lamentablemente aquí en casa no tengo. Trabajo entonces en un laboratorio donde preparo mis pociones y a través de la magia, nosotros los científicos la llamamos electricidad o potencial, consigo que a partir de una poción líquida se forme un material sólido, un metal, y a ese metal le puedo dar varias formas. Nanopartículas, por ejemplo, o lo puedo crear de forma porosa. Todo esto depende del contenido de la poción y de cómo utilizo la magia. Bueno, ahora me vais a preguntar, ¿y para qué sirve todo este abracadabra? Entonces, el material que produzco luego se puede utilizar en una caja muy maja y mágica, que es la pila de combustible. Con mi material dentro de esa caja, solo hay que alimentarla
con gas hidrógeno y con aire y se genera energía, la cual logramos capturar en forma de electricidad. Y lo que está pasando dentro de esa pila de combustible es pura magia, o sea, química. El material que estoy desarrollando tiene la función de catalizador y facilita que el gas hidrógeno que existe en forma de moléculas formadas por dos átomos de hidrógeno facilita que se rompa y la energía que finalmente sacamos de la pila de combustible es la energía que antes estaba almacenada en los enlaces de estas moléculas. Y lo más importante de todo esto es que la única emisión de la pila de combustible de esa caja mágica es agua. Así entonces tenemos una fuente de energía que no crea ninguna polución y que es capaz de alimentar cualquier dispositivo electrónico, desde los móviles hasta los coches o ciudades enteras. Hola, bon dia. El meu nom és Helena Ferrer i ara els presentaré el resum de la tesi anomenada Factors predictius d'esdeveniment en pacients amb estenosi aòrtica severa asimptomàtica. En el cor han de saber que hi ha quatre vàlvules. Quatre vàlvules són com unes comportes que obren i tanquen al llarg de tota la vida sense parar ni un moment. Amb els anys, aquestes vàlvules es poden degenerar, es poden envellir i no obrir correctament. I això és el que es coneix com estenosi de la vàlvula. L'estenosi de la vàlvula aòrtica és la malaltia més comuna i que requereix amb més freqüència substitució de la vàlvula per una pròtesi. Han de pensar que el 5% de la població major de 65 anys té aquesta malaltia i el 10% de la població major de 80 anys. Si pensem que en els pròxims anys l'envelliment de la població encara serà major, la prevalença d'aquesta malaltia encara s'incrementarà més. Avui en dia, l'únic tractament que existeix per a aquesta malaltia és el recanvi de la vàlvula per una pròtesi, que es pot fer o mitjançant cirurgia cardíaca o, avui en dia, amb tècniques percutànies a través d'una punció d'una artèria. I, malgrat els avenços mèdics, aquestes tècniques no estan exemptes de riscos. Si un pacient, llavors, té una estenosi aòrtica i símptomes associats, s'ofega, té angina de pit o un síncope, els cardiòlegs ho tenim molt fàcil i indiquem el recanvi valvular. El dilema ens ve quan un pacient té l'estenosi a la vàlvula i no té símptomes, ja que tenim dues possibilitats. Esperar que apareguin els símptomes, llavors operar, amb el risc que té això de mort sobtada i complicacions cardiovasculars greus, o la possibilitat de recanviar la vàlvula abans de tenir símptomes amb el risc que té la cirurgia. L'objectiu d'aquesta tesi ha estat buscar en pacients amb estenosi aòrtica severa sense símptomes marcadors que ens ajudin a predir quins són aquells pacients que tindran més risc i així poder actuar en aquests pacients abans que hi hagin complicacions i abans que presentin els símptomes. Així doncs, hem realitzat un estudi prospectiu on hem inclòs 102 pacients amb estenosi aòrtica sense símptomes i els hem anat realitzant de manera prospectiva diferents exploracions i valoracions segons com indiquen les guies de pràctica clínica. En quant als nostres resultats, hem descrit com aquells pacients amb nivells a l'analítica de sang, a una simple analítica de sang, hem mirat els nivells de les troponines ultrasensibles, que això és un marcador de dany de les cèl·lules cardíaques. Així doncs, hem vist que aquells pacients que en l'analítica tenien uns nivells de marcador superior a 10 nanograms litre, aquests pacients tenen fins a 10 vegades més risc de presentar complicacions associades a la malaltia que no pas els pacients que tenen nivells inferiors. I no només això, sinó que hem demostrat que l'increment de més del 20% del valor d'aquestes troponines quan repetim l'analítica als 6 mesos, vale? Aquells pacients que augmenta el percentatge de troponines més del 20% tenen 8 vegades més risc de presentar
complicacions de l'any de seguiment. D'altra banda, hem iniciat un projecte d'anàlisi del proteoma humà que ens ha permès detectar diferents proteïnes i diferents evolució de les mateixes segons els pacients que presenten bona o mala evolució de la seva malaltia. Així, l'experiència en la nostra sèrie ens reafirma l'opció de valorar en una senzilla analítica de sang els valors de troponina, ja que el seu valor ens serà d'utilitat per millorar el maneig d'aquests pacients, ja que ajudarà a determinar el millor moment per indicar el recanvi de la vàlvula abans que apareguin canvis, complicacions o inclús la mort dels pacients. Moltes gràcies. Mi tesis está dedicada a la República Hebrea de Jerónimo Romano Zamora, una obra que estoy editando y que con ello aspiro a arrojar alguna luz sobre una cuestión capital para la cultura hispánica y europea del siglo XVI, que es la del control y la vigilancia de los textos sobre la historia de Israel que se llevó a cabo durante este siglo. La República Hebrea se imprime en Medina del Campo en 1575 y en ella se describen las costumbres, los ritos, las leyes y las formas de gobierno del pueblo judío. El estudio de esta obra es de gran interés, pues su título, La República Hebrea, aparece repetidamente en las confesiones ante la Inquisición española de los acusados de judaísmo cuando estos eran interrogados acerca de qué libros poseían o habían leído. Así, el contenido de esta obra la convierte en una de las consideradas como peligrosas por la Inquisición al considerar que ofrece información muy valiosa para la posible práctica clandestina de la religión judía. Y es que las generaciones de judíos posteriores a la expulsión de 1492, sin poder acceder ni a rabinos ni a libros hebreos, buscaron información esencial, datos esenciales sobre su historia y su religión en cualquier obra que les brindara algo de información. Pero lo que convierte a nuestra obra, La República Hebrea, en un caso excepcional es que fue prohibida en 1583, 8 años después de su publicación. Y el año siguiente, su circulación se volvió a permitir, pero con una extensa propuesta de expurgación, es decir, con algunos de sus capítulos de lectura prohibida. Esta intervención inquisitorial tuvo 2 consecuencias inmediatas. En primer lugar, que casi todos los ejemplares que hoy conservamos están mutilados, con tachaduras y hojas arrancadas que impiden la lectura total de este texto original. Y en segundo lugar, que el mismo autor, Román, reescribió enteramente su obra para producir una República Hebrea que sí fuera tolerable a los censores. Este ejercicio de autocensura dio lugar a una nueva República Hebrea que se publicó 20 años más tarde de la original, en 1595. De este modo tenemos 2 repúblicas hebreas, la de 1575 y la de 1595. Y tenemos 2 actos censorios, el del autor mismo y el de la Inquisición. Con todos estos datos, la edición moderna de esta obra resulta necesaria, pues su estudio nos va a permitir realizar una valoración global de aquellos elementos que salen por el expurgo o que se ven transformados en el proceso de reescritura. Así, un objetivo esencial de mi tesis es analizar qué elementos de la historia del judaísmo se ven eliminados en el relato histórico. Por otra parte, la comparación de las 2 ediciones de la República Hebrea nos permite también examinar los procesos de autocensura, que en general son muy difíciles de reconocer. Además, con este cotejo también podremos calibrar el impacto cualitativo que las restricciones inquisitoriales tenían en las obras, pues el mismo autor nos reconoce que no acaba de estar contento con su 2ª edición, con la obra modificada. Todo esto nos va a permitir realizar nos va a permitir mejorar nuestro conocimiento sobre cómo trabajaba la Inquisición. Es decir, ¿cuáles eran los principios censorios? ¿Qué es lo que justificaba esta limpieza de libros, en particular de materias hebreas? En definitiva, mi tesis aborda a través de esta edición el ejercicio de la memoria oficial, partiendo de la premisa de que aquello que se quiere prohibir es igualmente significativo de aquello que conservamos.
Hola, soy Alicia Fernández y soy estudiante de doctorado en teoría de la literatura y literatura comparada. Y el título de mi tesis es La traducción como herramienta de propaganda política en la poesía de la Guerra Civil Española. Y se trata de un análisis traductológico entre castellano e inglés. Al producirse el golpe militar que da comienzo a la Guerra Civil en 1936, los intelectuales españoles encontraron en la poesía un mecanismo eficaz de persuasión ideológica. En el bando republicano, en el que se centra principalmente mi investigación, los poetas desean servir a la causa revolucionaria mediante su poesía, por lo que sacrifican su individualidad literaria a favor de una accesibilidad poética que les permite hacer frente a la amenaza fascista. Así pues, la producción poética vuelve la mirada hacia la tradición literaria de España y encuentra en los romances una forma de escritura popular idónea para este fin. La guerra atrajo además una enorme atención internacional. Fueron muchos los voluntarios extranjeros implicados, entre ellos numerosos intelectuales y escritores. El inglés fue, de hecho, la segunda lengua más usada para escribir poesía durante la contienda. El contacto entre escritores de habla hispana y escritores de habla inglesa, por lo tanto, fue constante durante la guerra, hasta tal punto que se comenzó a recurrir a la traducción de poesía como parte de una infraestructura más general de propaganda política y de cooperación cultural. Este uso estratégico de la traducción de poesía responde a un deseo de influenciar la política gubernamental y la opinión pública entre 1936 y 1939. Debido a la tradicional consideración kantiana de la literatura como un fin estético en sí mismo, no obstante, la poesía partisana de la Guerra Civil se ha considerado siempre como una forma inferior de escritura, una subliteratura incluso, por la función predominantemente comunicativa que le viene dada a causa de la naturaleza coyuntural de su producción. Por lo tanto, existe una ausencia de estudio de esta poesía de guerra como literatura de pleno derecho, más allá de su carácter propagandístico. La metodología adecuada a efectos de subsanar esta carencia de investigación debe enmarcarse, por lo tanto, en primer lugar, en un enfoque pragmático que entienda la literatura como un instrumento. Serán aquí útiles las nociones ofrecidas por la sociología de la literatura, en línea con el pensamiento de autores como Theodor Adorno, Lucian Goldman o Raymond Williams, según quienes la literatura es fruto de una visión colectiva del mundo, que está ligada inextricablemente a las circunstancias sociales de su producción. Esta función social de la literatura, que es característica de la noción marxista del arte en los años 30, enlaza con la teoría traductológica de Hans Vermeer, que fue desarrollada por Christian North, y que considera la traducción como una acción con una función específica y, por lo tanto, como una actividad que es adaptativa y que no está subyugada a la fidelidad al texto original. Desde esta perspectiva, las traducciones examinadas en mi investigación adquieren relevancia como parte de un proceso traslativo en el que el traductor manipula el significado del texto de origen. Una vez recopilado el corpus de traducciones procedentes de antologías como esta, Unspain Sings, que fue publicada en 1937 en Estados Unidos con traducciones de romances y también traducciones procedentes de las revistas literarias de mayor circulación durante la Guerra Civil, se evaluarán dichas traducciones en base a una serie de parámetros establecidos para determinar su potencial de efectividad ideológica. Entre estos parámetros se encuentran, por ejemplo, la corriente ideológica del medio en que se publicaron las traducciones y aquellas decisiones de traducción que responden a una estrategia funcionalista o adaptativa. En conclusión, este proyecto de investigación busca posibilitar una reconsideración de la conexión entre política y cultura desde un punto de vista bilingüe e intercultural, por una parte, y del papel de la literatura en la sociedad más allá de su valor estético, por otra. Y el objetivo, finalmente, es reubicar la poesía de la Guerra Civil Española en el lugar que le corresponde como punto de inflexión en la historia literaria y como elemento fundamental de nuestra memoria colectiva. Gracias. Estic segur que tots vosaltres heu sentit alguna vegada l'expressió música popular i que d'alguna manera li doneu algun tipus de significat. Però alhora, també estic segur que si ara féssim una petita enquesta i jo us demanés tres o quatre peces que per vosaltres són música popular, el resultat d'aquesta enquesta seria un poti-poti de músiques molt diverses i que serien molt difícilment englobables en un tot coherent. Jo he fet aquesta prova moltes vegades amb amics i els resultats són sempre molt desconcertants, des de reggaeton fins a heavy metal, des de himnes nacionals fins a, jo què sé, el Joan Petit quan balla, etc. És més, si ara agaféssim l'índex de les revistes acadèmiques més prestigioses sobre música popular, ens n'adonaríem que passa exactament el mateix. Totes parlen de músiques que són molt diferents entre si i totes ho fan des de punts de vista que també són molt diferents. Llavors, per què passa això, oi?
Jo em feia aquest tipus de preguntes quan estudiava un màster en música popular a Glasgow. Allà em preguntava, bueno, què estic estudiant? Què és això de la música popular? I a poc vaig anar arribant a la conclusió que la clau de volta per respondre aquesta pregunta no estava en les músiques en si mateixes. La clau de volta estava en la manera que nosaltres tenim de classificar-les. Llavors, els estudis en música popular neixen al nord d'Europa a principis dels anys 80 i és llavors quan l'etiqueta música popular s'institucionalitza perquè vol ser el vehicle per estudiar acadèmicament totes aquelles músiques que fins llavors l'acadèmia no havia estudiat. Fins llavors l'acadèmia havia estudiat la música culta, la música clàssica i la música tradicional, la música folklòrica. Bé, des dels anys 80, dic, els estudis la música popular tenen un creixement exponencial fins avui en dia amb la característica que són autoreferents. Sempre es pregunten sobre si mateixos, sobre què són els estudis de música popular, què és la música popular. Llavors, l'objectiu de la meva recerca no és contestar d'una manera essencialista a la pregunta què és música popular, perquè és una pregunta que és irresoluble en si mateixa, de la mateixa manera que els filòsofs fa 2.500 anys que estudien què és l'amor, què és la bellesa, què és la bondat, i no han arribat a cap conclusió clara, el mateix passa amb la música popular. El que sí que pretenc amb la meva recerca, perquè sí que és una pregunta científica, és estudiar els processos socials que van permetre l'emergència dels estudis en música popular a principis dels anys 80 al nord d'Europa i com els seus pioners van categoritzar la idea de música popular. Molt bé. Com ho faig, això? Jo utilitzo una versió molt recent de la sociologia que es diu la teoria dels moviments científics intel·lectuals i que pretén explicar l'emergència de noves maneres de fer ciència, de noves maneres de produir intel·lectualitat. Això ho fan partint de la sociologia de les idees, és a dir, tot coneixement és un producte social, tot coneixement és un procés col·lectiu, i de la teoria dels moviments socials, que intenten explicar com la gent ens mobilitzem o es mobilitza. A grans trets, la teoria dels moviments científics intel·lectuals pot ser resumida de la següent manera. 1. Quines són les oportunitats que determinats contextos polítics i econòmics permeten? 2. Quins són la qualitat i la quantitat dels recursos que poden ser mobilitzats? I 3. Quin és el marc ideològic dels seus participants? Això em permet conceptualitzar els estudis en música popular com a moviment científic intel·lectual. I això em permet centrar, focalitzar la meva mirada cap a la International Association for the Study of Popular Music, l'entitat, la ISPM, que canalitza aquest tipus d'estudis des del seu naixement. Això ho faig a través de l'anàlisi de documentació primària i secundària, entrevistes i històries de vida. I això em permet, per acabar, assumir el triple objectiu de la meva tesis. 1. Establir una història de la ISPM, 2. Oferir un nou cas d'estudi a la teoria de moviments científics intel·lectuals i 3. I torno a Glasgow, a la meva inquietud, definir com els pioners van definir la música popular en el seu procés d'institucionalització. La gestió de l'aigua és un tema complex. Darrere del gest d'obrir una aixeta hi ha un procés que implica moltes administracions i que també doncs, implica que l'aigua que ens arriba tingui diverses procedències. Podem pensar que l'aigua és un recurs en abundància. Estem en el planeta blau, el 70% de l'aigua de la superfície doncs, és aigua, però d'aquesta només el 0,007% és potable. Això implica que la gestió hagi de ser molt bona, molt acurada i que realment doncs, sapiguem que és un recurs que és molt fràgil. Això obliga doncs, que la ciutadania tingui coneixement d'aquesta escassetat i que també doncs, sigui conscient de quina és la gestió que es fa, doncs, tant perquè estem en un context amb una clara transparència de les institucions i també que incideix en la participació de la ciutadania. Per tant, cal que la ciutadania estigui ben informada. Quin és el millor canal per rebre aquesta informació? Els mitjans de comunicació. Uns mitjans que en 10 anys estan en una situació molt precària. Hi ha hagut doncs, un tancament de prop de 400 mitjans en els darrers 10 anys, i la destrucció de 12.200 llocs de treball relacionats amb el món del periodisme. Això ha fet que els mitjans estiguin ara mateix en una situació molt precària, que realment doncs, la informació doncs, sigui tractada per periodistes que són polivalents i que no hi hagi una especialització. Per aquest motiu m'he decidit a fer aquesta investigació, aquest projecte de tesis, que és la representació de la ciutadania en els conflictes de la gestió de l'aigua entre 2008 i 2018 en la premsa escrita i la digital, amb difusió a Catalunya. La meva directora de tesi és la Núria Simelio. El que faig és, en aquest període de 10 anys, escollir una sèrie de temàtiques, tal com es pot veure en aquesta primera diapositiva,
que analitzaré per, doncs, això, per veure quin és el tractament de les notícies. Hi ha sequeres, hi ha inundacions, hi ha pujades del preu de l'aigua, polèmiques territorials com el transvasament de l'Ebre i bueno, altres qüestions com podeu veure en aquesta taula. Per què em concentro en fer una anàlisi quantitatiu d'uns períodes concrets? Doncs perquè realment la informació sobre la gestió de l'aigua fora de períodes amb polèmica acostuma a passar bastant desapercebut, acostuma a tenir un paper força residual. Això ho podeu veure en aquesta segona diapositiva, on veiem doncs, una anàlisi de les notícies sobre aigua en els tres mitjans de comunicació amb més difusió a Espanya, i veiem que hi ha dues puntes, una de les quals és el 2004, que precisament és quan hi va haver-hi la polèmica sobre el transvasament de l'Ebre i del Pla Hidrològic Nacional proposat pel govern de José María Aznar. Per aquest motiu, doncs, el que vull és això, doncs, fer una anàlisi quantitatiu a partir d'aquests 16 temes i definint un total de 25 variables a través del programa PSPP, que el que això doncs, fa és bueno, poder identificar una sèrie de variables per definir quin és el tractament de les notícies sobre la gestió de l'aigua. Aquestes variables poden anar doncs, des del tipus d'informació, sobre l'èxit que fa servir, l'enfocament, el subjecte de la notícia, les fonts consultades... Bueno, una sèrie de variables que el que m'ajudaran doncs, és precisament això, doncs, a veure realment quin és aquest tractament dels mitjans. Ara estic una mica més avançat de l'equador del que seria el meu projecte de tesis. Porto unes 730 notícies analitzades i de moment el que sí que he pogut constatar és que les notícies sobre aigua no tenen una secció específica. He pogut veure que pot estar present una notícia sobre aigua en 7 seccions diferents. Això fa que la ciutadania no pugui identificar de manera senzilla on estan aquestes notícies sobre aigua i que una cosa tan senzilla com la paraula aigua en el titular doncs només es produeix en el 40% dels casos. També una de les hipòtesis que vaig plantejar a l'inici del projecte d'investigació és que realment les notícies tenen un enfocament deshumanitzat en el 90% dels casos. Aquestes enfoquen cap a organismes, empreses o institucions. Més enllà del tractament que fan els mitjans, el que sí que també vull és oferir una miqueta a grans trets quins han de ser els temes que tractin els mitjans sobre aigua. Hola, buenas para todos. Muchas gracias por esta oportunidad. Y les comentaré muy brevemente de lo que va mi tesis hasta el momento y de lo que se espera de esta tesis. Mi tesis está enfocada en ver el consumo audiovisual, tanto en plataformas educativas como en plataformas de consumo masivo, como pueden ser Netflix, y cómo la inteligencia artificial trabaja en estas plataformas. ¿Sí? En un primer momento lo que realizamos fue un marco teórico en donde utilizamos diferentes métodos y diferentes teóricos como Taleb, Harari, Marr, Boden, Kaplan, Strong, Cardone, Turing, Schoenberg, mezclados para darle un poco de dinamismo a este marco teórico y que sea de fácil consumo, porque muchos de los parámetros que es de la inteligencia artificial o de los términos son muy abstractos. Entonces, para ejemplificarlos, utilizamos películas o series de televisión como son Matrix, Inteligencia Artificial, Doctor Who, Sherlock, Moneyball, mismo la película Inteligencia Artificial, para esclarecer en un primer momento todos los términos que hacen a la inteligencia artificial. Una vez cuando logramos hacer eso, pasamos a un segundo nivel en ese primer gran marco y en esa primera aproximación, en donde vemos dos factores. Uno, el principal, sería lo intangible, que es un término que denominamos nosotros y que tratamos de perfeccionar y enmarcar, en donde se trabaja lo que es la intangibilidad de la red, ¿sí?, que oculta lo tangible y el manejo económico que hay en lo tangible de la red. Y lo segundo es el valor económico de lo humano. También sobre el valor económico de lo humano hay como una vertiente, que es el valor ético de lo humano frente al valor de la máquina.
Cuando se tiene ya definido esto, lo que se hizo es empezar a hacer un estudio de campo de consumo audiovisual en Netflix y ver cómo la plataforma es la que sugiere los contenidos y el consumo. Llegado, terminado este punto, se hacen entrevistas a especialistas de diferentes ramas, como son la sociología, la comunicación o mismo el periodismo, y se contraponen todos los factores que encontramos, ¿no? O sea, tanto los que se vieron en el experimento, las opiniones y el marco teórico. Una vez que tenemos todo eso, lo que tratamos es de sacar en claro qué es lo intangible, qué es el valor de lo humano y cómo esto va a afectar a la educación en una plataforma de inteligencia artificial en el futuro. Como plataforma de inteligencia artificial usamos Century y recién estamos haciendo una aproximación a esa plataforma. Así que por el momento eso es todo lo que se puede decir de mi tesis. Desde ya les agradezco mucho la oportunidad, espero haber sido claro y bueno, muchas gracias. Hola a todos, gracias por ver este video. Mi nombre es Tatiana y hoy hablaremos sobre el comportamiento humano. Todos los comportamientos, desde arrojar un papel en la calle, pasarse un semáforo en rojo, hasta elegir una carrera universitaria, están influenciados por tres factores que llamaremos instituciones. El primero de ellos son las leyes, como las normas de tránsito, la constitución de cada país. El segundo es la cultura, como el lenguaje, las tradiciones. Y el tercero, la interpretación individual de los dos anteriores, porque al fin de cuentas somos los seres humanos los que decidimos si seguir esas tradiciones o seguir esas leyes. Esta investigación lo que analiza específicamente es el comportamiento emprendedor, es decir, la creación de una nueva empresa y cómo las leyes, la cultura y las libertades individuales determinan esta creación de empresas. Para ilustrar el análisis, proponemos el siguiente ejemplo. Imaginémonos a Marta que vive en Barcelona y hace un año perdió su empleo. Debido a su necesidad empezó a comprar ropa y revenderla. Ahora tiene un empleado e ingresos suficientes. Imaginémonos a Mariam que vive en Arabia Saudita y ya trabaja en una gran empresa. Ha pensado en comprar ropa y vender y revenderla como oportunidad de generar nuevos ingresos e independencia. A continuación plantearemos los objetivos específicos de esta investigación y los resultados de la tesis a partir de la influencia de cómo las instituciones afectan tanto a Mariam como a Marta. En primer lugar, un emprendimiento tiene diferentes etapas de desarrollo y según la etapa en la que se encuentre, las tres instituciones lo determinan de forma distinta. Marta, que ya genera ingresos y tiene un empleado, pues analizará las leyes distintas a las que considerará Mariam, que apenas acaba de tener la idea. Asimismo, la evaluación propia y del entorno será diferente para cada una de ellas. Marta evaluará alternativas de inversión y Mariam, por ejemplo, evaluará la presión social de convertirse en emprendedora en un país como Saudi Arabia. En segundo lugar, las tres instituciones son fundamentalmente diferentes según el país. Si Mariam quiere financiar su idea con un crédito, su padre o su esposo debe apoyar esta decisión ante el banco o ante esta entidad financiera, lo cual no debería ser necesario en el caso de Marta. Además, Marta puede conocer más emprendedores que Mariam, dado que ella vive en un entorno como Barcelona, donde hay muchos emprendimientos. Y esto puede haberla ayudado a disminuir su miedo al fracaso. No obstante, estos factores no son lineales. Y aunque el contexto árabe pueda ser menos favorable para el emprendimiento que el catalán, Mariam, dada su experiencia personal y familiar, puede confiar más en sus propias capacidades. Por último, se encuentra que las tres instituciones analizadas determinan de forma diferenciada diferentes sectores económicos. Por ejemplo, si Marta y Mariam hubiesen tenido la idea de crear una aplicación web para el sector salud, las leyes que lo regulan y favorecen determina la posibilidad de materializar la idea más allá de la aceptación o no del emprendimiento en la sociedad. Entender cómo estas instituciones influyen en cada una de estos emprendimientos y en cada una de las etapas permitirá generar políticas y estrategias para que Marta y Mariam sean mejores emprendedoras y ayuden mucho más al crecimiento económico del país en el que ellas están.
Muchas gracias. Bon dia a tothom. Soc l'Inés Villarroya i m'agradaria començar la meva exposició posant-nos en una situació hipotètica. Imagini que l'acaben d'operar de goll de la glàndula tiroides i que passades unes hores comença a desenvolupar unes rampes molt intenses a les mans. Espantada, truca a l'equip mèdic i nosaltres li donem calci i vitamina D perquè se li passin aquests símptomes. No li podem dir encara si el tractament l'haurà de seguir durant unes setmanes, mesos o fins i tot indefinidament. Vostè sí que està espantada, esclar. Ha passat d'entrar a quiròfan sense quasi símptomes i sense prendre cap medicació a sortir-ne prenent 6 pastilles diàries per evitar uns símptomes que ahir no tenia. Esclar, espantada em pregunta, però doctora, quantes pastilles m'hauria de prendre si mai em recupero d'això? Esclar, jo ja sóc gran, segur que em recuperaré molt pitjor d'aquesta malaltia. Aquest cas hipotètic és la realitat de 4 de cada 10 pacients que sotmeten a aquesta cirurgia, sent la principal complicació d'aquesta. Però per què passa això? Durant la cirurgia de tiroides, que està aquí al coll, al darrere hi ha unes petites glàndules que es diuen glàndules paratiroides. Aquestes, de forma normal, produeixen la PTH, que és una hormona que regula el calci que tenim a la sang. Si les glàndules es danyen, la PTH disminueix i, en conseqüència, el calci també. Però el major perill de tenir un calci baix no és tenir unes rampes, que sí, són molt molestes, però són convulsions, dificultat respiratòria i fins i tot la mort per arritmes cardíaques. La meva tesi doctoral, el que faig en el meu dia a dia, és estudiar aquest fenomen i intentar trobar respostes a les preguntes que m'ha fet la pacient. Per fer-ho, hem seguit durant 16 anys 800 pacients que es van sotmetre a la cirurgia de goll. D'aquests 800, 300 van desenvolupar la malaltia, que són aquests els que estem estudiant. Com veuen a la gràfica superior dreta, això indica la recuperació d'aquests pacients que hem anat seguint. Com més augmenta la gràfica, significa que més pacients tenim recuperats. Veuen la línia groga al mig? Aquesta indica 6 mesos. Aquests 6 mesos era el límit temporal que les guies europees de referència ens donaven als metges per fer el seguiment d'un pacient amb possibilitat de recuperar-se. És a dir, les guies deien, un pacient que ha arribat a aquests 6 mesos no s'ha recuperat, segurament ja no ho farà. Amb la qual cosa, aquests pacients estaven classificats com a irrecuperables i havien de prendre la medicació i fer visites de per vida. No obstant, amb el nostre estudi els vam seguir durant més temps i vam veure que passats aquests 6 mesos, un 30% dels pacients que s'havien recuperat ho feien en aquest temps. Per altra banda, vam voler saber si el fet de ser una dona i de ser gran afectava negativament en el pronòstic de recuperació. Per això vam agafar aquests pacients que sí que s'havien recuperat i els vam separar per gèneres. A part, les dones les vam separar per estat hormonal, és a dir, premenopàusiques i postmenopàusiques. I vam estudiar la recuperació d'aquests 3 grups. Vam veure una cosa molt interessant, que és que, independentment de quina manipulació havien tingut aquestes petites glàndules durant la cirurgia, les dones que més estaven afectades i pitjor recuperaven eren les dones joves premenopàusiques. Això ens va suggerir que entremig hi havia algun factor hormonal que dificultava la recuperació d'aquestes pacients. Per últim, m'agradaria enfatitzar el fet que durant la recerca mèdica molts cops no obtenim efectes o resultats que són positius directes pel pacient. No obstant, amb la meva tesi doctoral sí que ofereixo, donant esperança a pacients que fins fa 2 anys haguessin estat classificats com a irrecuperables i que ara encara tenen temps per recuperar-se si fan un bon seguiment. I per altra banda, a dones premenopàusiques o joves que es podrien beneficiar d'un tractament inhibitori hormonal previ a la cirurgia per tenir una millor recuperació d'aquesta malaltia si és que la desenvolupen. Moltes gràcies. Molt bon dia a tothom, benvolguts estudiants de doctorat i futurs doctors de l'Autònoma. Com bé sabeu, aquesta és la tercera edició d'aquest concurs de tesi en 4 minuts. Deixeu-me dir dues coses en relació a la importància que crec que té un acte com aquest. En primer lloc, valoritzar les tesis doctorals de la nostra institució. Crec que les tesis que fem a l'Autònoma són tesis de molta qualitat, que preparen per l'exercici professional en els nostres doctors i, sobretot, perquè des del punt de vista d'aquest exercici d'intentar explicar 4 anys o 3 anys o 5 anys de feina d'una tesi només en 4 minuts, crec que és la millor manera
per poder després comunicar i poder fer valdre tot el coneixement d'una forma, diguem-ne, directa i d'una forma resumida. L'experiència nostra dels anys anteriors ha estat molt positiva. Crec que és un exercici que tots necessitem fer algun moment a la nostra vida. Com poder comunicar, com poder explicar algo que ens ha portat moltes hores de feina, moltes hores de treball, d'una forma directa, entenedora, sobretot aquells que no són especialistes en la nostra àrea, en el nostre àmbit. Poder fer això d'una forma directa és una de les millors maneres de demostrar la nostra maduresa i que hem gaudit, per tant, d'un procés d'aprenentatge important amb la realització de la nostra tesi. Recordeu que aquesta és una manera després de poder estar enfront de les altres universitats demostrant la vàlua dels nostres candidats, dels nostres doctors. Tots els que heu participat ho heu fet molt bé. Tots teniu treballs de tesis que són molt interessants, que són molt importants, que col·loquen a més a l'autònoma, i aquesta és la segona cosa que us volia dir. La joia de la corona de la recerca de la nostra universitat són justament els nostres estudiants de doctorat, perquè és d'allà on surten la principal aportació de tesis doctorals llegides amb articles, amb patents, per tant, amb transferència de coneixement a la societat. I, per tant, el segon missatge que us volia dir era ànims endavant. Estic convençut que els que resultin premiats doncs, faran un paper excel·lent en la competició final enfront dels candidats de les altres universitats, però en qualsevol dels casos us vull felicitar a totes i a tots perquè tots heu fet una feina excel·lent i ara serà simplement el jurat i segur també totes les persones que estaran participant en la seva votació qui dirà qui són els guanyadors d'aquesta edició. Gràcies per participar-hi i segur que la vostra tesi serà un èxit, amb independència dels que guanyeu o no guanyeu avui.